Tinc el plaer, el privilegi, diria, de poder estar treballant amb l'Institut Menorquí d'Estudis, amb l'OPSAM i amb tota una xarxa de la societat civil menorquina que em sembla extraordinària des del punt de vista de la seva integració, de la seva capacitat de treballar en comú, per una transformació del sistema agroalimentari que evidentment és molt necessària per Menorca com a tot arreu. El producte menorquí representa un 16% sobre la cistella de consum, hi ha molt a fer, però sobretot hi ha un punt de partida que és aquesta capacitat i voluntat de la societat civil i de totes les institucions, però sobretot la xarxa associativa, que col·loca a Menorca en una situació que jo diria comparativament força d'avantguarda, amb una transició agroecològica que s'està plantejant arreu del món i a tota la Comissió Europea. Jo he estat directament, soc de fet assessor de la Comissió Europea preparant nous projectes per tota Europa, a escala europea, d'aquesta transició que cal fer-la amb la pagesia, amb els ramaders i ramaderes, amb la societat civil, amb les institucions, i justament això és una cosa que es troba en un estat relativament més avançat que en altres llocs a Menorca.